Avui, tallers de Scrabble a l'Institut Bisbe Berenguer de l'Hospitalet de Llobregat. Pels alumnes de segon de l'ESO. Ja s'estan preparant pel 7è torneig interescolar de l'Hospitalet, organitzat per l'Associació d'Estudiants de l'Hospitalet de Llobregat junt amb el Club de Scrabble de l'Hospitalet, amb la col·laboració de Scrabble Escolar i de la Federació Internacional de Scrabble en Català. Serà a l'Espai Jove de Can Arús el 24 de març d'aquest any. Encara hi sou a temps d'apuntar-vos-hi. Jugar a l'Scrabble afavoreix l'ús del català en les relacions interpersonals, estimula una actitud col·laborativa i impulsa la integració. Agraïm a l'equip de l'escola i en especial a la Marta Fernández, cap d'estudis del Departament de Català, el permetre'ns estar a les seves aules. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.